Vull anar a Alemanya. A veure, què hi vols anar a fer a Alemanya? Vull saber més coses de la meva família. A veure... Molt bé. Sau, va, puja. Em dic Aki Onoda. D'on ets? Del Japó. Què hi ha aquí? Hi ha pedra. Quina mena de pedra? Que li va passar alguna cosa a la teva família? Un accident. Preparo un pícnic. Vols que t'hi porti? Sí. No sé què dir. No cal que diguis res. He vist el seu taller. Ja. Trobo que és